volant per l'abismo de los lamentos. I ara saltarem amb l'últim quart de final entre Boom Headshot i Alexander CN, gran comentarista, millor persona, i a veure qui guanyarà aquest duel. De moment porten 1-1 i s'enfronten ara a quarts de final. Doncs sí, avui traurem l'espineta aquesta a la primera ronda, diguéssim, a veure qui guanya. Tu qui creus que guanyarà? És que a l'Àlex justament crec que no l'he vist jugar mai en persona, o sigui, en persona. Crec que vaig veure el bot review d'un dels 1 contra 1, però mai no sé el que juga. Llavors, partint de coneixement mínim, Boom Headshot parteix amb prioritat, amb avantatge, però espero que Àlex se'l foti ja fora. Vull dir, vaig amb l'Àlex, saps? És company i Boom Headshot ja ha guanyat moltes vegades. Doncs ja està. Sí, però el que s'estudia els matchups, el Boom, no se l'estudia ningú. Ja. Això també s'ha de tindre en compte, que el Boom, no dic que no tingui skill perquè en té i sap jugar, si no, no guanyaria, però el tio se ho estudia i això també té un mèrit, Si s'agafa Serafín estarà full trolling. Ai, que guarro. Perquè no l'ha jugat mai i no entenc com guanyaria amb una Serafín. El poke ha ser pesat i ja està. Però jo trobo que és un personatge que per si sol fa poc mal, per si sol. No sé si estaràs amb mi. Jo he vist clips d'una Serafín full bull amb sombrero rabadón, tot i que anava amb bull de support, i ho ensotejava, literalment. Sí, està molt bé que parlis de full build, però estem parlant de sense ítems. En mig ítem, pues no, la veritat és que a mi no m'agrada molt Serafín. És un personatge d'equip i està broken amb equip, però al final serà Caitlyn. Saps que un altre personatge que em mola molt d'equip i per jugar-lo a la mid lane que m'encanta és el Zilean, tio. Si tens un equip competent, el Zilean a mid és una locura, tio. Sí, la veritat és que... Abans, a Corea s'ha jugat moltíssim i d'esto, però és que és molt bèstia, tio, i la gent no te l'aprofita. Perquè és un personatge, jo crec que molt complicat, Molt dependent. Sí, i és molt complicat de jugar també. O sigui, times a bé la ulti, que no la tiris per tirar, el combo amb les bombes, saber aplicar la W. Llavors, bueno, és normal, però sí, Zilean, la veritat. I com veus aquest matchup de Malzahar contra Caitlyn? Pues que Caitlyn té molt rango i si respecta no li hauria de tirar mai el suprimir Malzahar, la veritat. No? Però té flash, té flash ulti, Ja, això sí, és la guarrada. Lo que té exhaust, no entenc massa, molt defensiu. Suposo que l'Àlex s'haurà estudiat una mica el matchup, el rival ja han jugat 2 vegades, com comentàvem, i anirà bastant segur. Garres de l'Immortal... Anirà amb el capítol perdido, no? Sí, segurament. Tu saps, això, lo de les garres d'Immortal, sabràs que no sé si es va jugar durant un temps la temporada anterior. La runa aquesta, no? Que a línia poquejava infinit, perquè és superpesada amb el rango. Però bueno, a veure el capítol perdido i les potis de Malzahar si l'ajuden, però... A veure, serà bastant pega pussejant... Potser va al farming. No ho sabem. Potser ha canviat totalment de tàctica, tot i que Caitlyn farmeja bastant bé, té molta pressió en línia, veiem com de lluny pot contestar bastant, tot i que Alexander està gastant tot el que té per pussejar la línia, ha gastat una mica de mana, aquí la passiva que li trau aquest escudito d'hechizos i poqueta cosa més. Jo crec que hauria d'aprofitar Boom ara. Sí. A poquejar fort, és a dir, oblida't dels minions, pega... No sé, no ha tirat cap cul, la veritat. No. I si s'espera tant, al final l'Àlex ja tindrà el nivell 6 perquè s'agafa super ràpid ara i clar, el fet d'intentar lluitar-lo serà complicat. Ojo. Aquest passet que li ha costat agafar la cura, suposo que no era la intenció, però està bé també perquè ara li rebotarà l'olejada, o sigui, li pussejarà l'olejada i si castiga Alexander, doncs no la podrà agafar en un futur. O sigui que potser ha anat aquí amb doble intenció, tot i que l'olejada que s'ha rebotat perquè la torreta ha impactat algun minion, ha acompanyat que aquesta olejada es possegi. Nivell 5 de moment, just Àlex per parlar puja al 6 i tindrà aquesta ultimate. Jo no tinc
molt clar, tio. O sigui, jo ara veig jugar al Bunhead amb la Kelit de Bunhead, perdó, i veig que li fa relativament mal al Malzahar, però és que jo la Caitlyn a l'early trobo que fa zero mal, tio. I si es Sí, queda una mica per darrere, això ja estic parlant en partida, trobo que és una merda de personatge. sí, la Ara, veritat. és molt pesat el pokeo. És molt agressiu en línia, per això se veu molt amb Morgana, castigues moltíssim. Bueno, és que és el... Bueno, Sí. Hauríem de fer 2 contra 2, no creus? Algun dia? sí, és que igual el mes que ve fem algun 2 contra 2 en comptes de tants uns contra Ojo un, la a veure trampa. si interessa, no? Estaria guai, la veritat. Fer 2 contra 2. Però no te creus que si fem 2 contra 2 es verà molt suport ADC? Sí, o 2 supports, inclusive, més utilitat o freestyle, vull dir, si portem a Yuki amb un headshot, potser se fan aquí freestyle. Agafa la cura Alexander, també la redenció, però amb un headshot que ha aprofitat en castigar bastant. Una cosa molt bona de les garres de l'Immortal és que està agafant molta vida, el farming més o menys igualat. Està agafant vida, les garres d'Immortal només agafen vida si el pegue, no? Sí, alguna vegada ha proquejat aquesta Sí, anem a garra. mirar la vida que té, de fet. Jo no ho puc veure perquè m'ho tapen els nostres noms al Discord. Li has donat a la torre. Ah, F. F. Ara, 1234 de vida, mentre que el Malza té 1040. Bueno, increïble. Bueno, és el que té, no? Aquesta runa, jugant molt defensiu els dos jugadors i tàctica. Bueno, ja està. Volia fer la broma abans. I 46-41 minions. Això sí, Alexandre no té més potis. Per minut, Ojo, la penya aquí. Sí. A veure, estan jugant a minions, la veritat. Sí. No està sent massa... Ojo, és l'oportunitat perfecta. No, al final sí que arribava el silencio, però hi havia minions. A més que sí, però estava a rango de torre, ja. Sí. Molt complicat. I era el flash. M'estic adormint, perquè vaya partida... És que és un rotllet, Sí. Vaya, el Alex ha decidit, jo vaig a play safe, tio. Claro. Això. Ara els minions, que no el pot t'estàs columpiant, Àlex. Moltíssim, Àlex, com t'estàs columpiant. Un headshot que me sorprèn, no? Tirat cap ulti per pokejar tampoc. És que igual quan està apuntant amb la ulti, l'Àlex igual és molt ràpid i si tira flash ulti bla bla bla, Cuidado. Però ara que estava corrent enrere era una de les oportunitats perfectes. Perquè, bueno, sí. Perquè, sí, no sé, l'Àlex hauria de ser molt ràpid, bueno, ara li salta la passiva. Jo crec que això guanyarà un headshot de minions, també t'he dit. Sí, el Bauli està posant ZZ. Ens estem dormint tots, la veritat. Sí, ells concentradíssims a casa seva, en plan rebentant el teclat, jugant. Cada minion és una Champions. I bueno, ara de recollir l'olejada, tot i que a veure com s'ho manega. Pepe, per arribar-les en la manga, no hi haurà dany suficient per emportar-se la vida d'Alexander. Ai, el flash! Molt ben jugat, un headshot que tira de xapa, bon esquiva, ven aquí, tira enrere. Ai, que estem veient. No hi ha suficient mal amb aquestes garres de l'Immortal, però molt ben llegit, un headshot. Aquest flash, sabent que aniria cap a la cura. Ojito, ojito. Ja he volgut fer la 13-14 i al final no s'ha quedat amb 13. No, que ben jugat. Ai, no ha volgut donar-li la Q. I fa por que el matin els minions. No sé, si va amb l'overhead a la part, o sigui, se cura per sobre de les seves possibilitats, recull també la cura. Ai, una Q, és gratis, un headshot, sisplau. Molt bé, aquí, ara sí, ni una Q ha calgut. Enrere, se propulsa. I Alexander que caurà contra un headshot. Quina partida més dura, més renyida a minions. Però bueno, ja tenim aquí el quadre amb els semifinalistes. I ja era hora, Ja era hora. A veure com acaba això. Qui tindrem a les semifinals? A Pauli contra? De Dylan, amb el Yone que s'ha tret. Exacte. Esperem que no torni a jugar el Yone. Sí, la veritat és que sí. Només es pot utilitzar Yone i no? No, sí. Yuki contra Boom Headshot. I també deia abans l'Àlex, que no se m'ha escapat de dir-ho, que fa asco Nocturne i aquestes merdes,
Però Kate amb Grasp també, sí, Déu-n'hi-do la manera que fa. Veurem si repeteix pic o no. Yuki contra Boom Headshot, 2 mítics aquí a l'1 contra 1, veurem què escolleixen. Qui creus que guanyarà? Jo tinc ganes, jo vaig amb Yuki, però crec que guanyarà Boom Headshot. És que va smurfing, aquest home, s'ho estudia tot. No? Tu creus que no? Sí, ojalá jugui Ivern, tío. Ya está. Bueno, sí. Full AD. F. F. Veurem si el piqueja o no. Sí, bueno, si el piqueja i guanya, jo ja... No sé. La veritat és que me torno boig, la veritat, no sé. Soc l'únic que ha jugat Nock als 1 contra 1, mutis. Perquè algun n'hem Perquè no vist. tens cor, perquè no tens cor. Perquè no tens cor, perquè no tens aquí honor, ni pudor, tio, ni pudor. Bueno, A mi m'agradaria veure un Yi. un Ja ho he dia. dit. Un Yi, algú hi veure, Vinga, Oh! no dona temps. Que marrano és Boom Headshot que repeteix pic amb aquesta Però què Kelly s'ha de fer esta Kaylin, tio? Jo no... per jugar segur. O sigui, un dia, el primer dia que va venir aquí amb la Kali, amb el Lee Sin, se va passejar. Avui Bunhead està de tranquis. Diu, mira, Sí. jo estic fart d'innovar i de que flipeu. M'agafo una Kaylin. Sí. Està. Kaylin, potser jugar amb una mà, jugar a farmejar, i no sé, mentre s'està menjant el kebab, ja va ordenant-lo abans de guanyar el dia d'avui, no? O què? Al tanto perquè sembla que Yuki s'ha agafat el personatge amb més win ratio de la mid lane actualment, que és aquesta Annie. Oh, sí, Ani, Ah. s'ha piquejat? El solo duo, sí. No, sí, lo que me sorprende el pic. Ojito. Un altre problema que tindrem aquí és que és un mago amb mago de control tampoc, però és un mago amb poc rango. S'ha de posar bastant a melee i que A li veure, treu... sense anar més lluny, el rango de l'autoatac de l'Annie potser és el que té més rango de tot el joc. No? Eh, El rango jo crec que d'autoatac, cuidado. la Caitlyn té molt rango, la veritat. Crec que té més rango que la Kelly, no Vaya, igual, vaya t'ho asseguro. mirarlo, no un segon. Però clar, no pots comparar el mal d'una amb el mal de l'altre, no? La Q sí que té molt menys rango. Sí, clar. Però bueno. A veure, A no ser que vagi Annie AD, però clar, no faria mal, no? Ojo, les trampetes als arbustos. Abans, a la partida d'abans no hem vist utilitzar la Caitlyn un excés de trampes, no? El tio n'ha posat fet, no. dues n'ha i posat una s'ha menjat una. a l'Esbarzer, que sí que l'ha enganxat, Mm. però ja està. L'altra l'ha enganxat, la que ha ficat. Que dius que n'ha ficat dos? Sí, una se l'ha menjat, la veritat. Pues tens tota la raó del món. A veure. Sí. Flipes, No, 25. No havia vist la Caitlyn. 25 més de rango té Caitlyn. Que Annie. Ojo. Sí. Ojito, castiguen amb la Q, activa l'electrocutar. No, suposo que amb el bàsic. Amb el bàsic, però la W l'ha tocat, no? No sé. Igual amb l'escut de la E compta com a bàsic, com a habilitat. Flipo. M'acaba de deixar flipat que l'escut compti com a habilitat. Jo crec que no. Home, llavors amb què? No t'ha tocat tan ràpid, no? Bàsic, Q bàsic? Sí? Pot ser. No serà Yuki un mestre de la cancel·lació d'animacions? perquè em deixaria flipat, Ojo, pues sí. Sí, no? Bueno, Yuki li dona, la veritat. Té cosetes, Yuki. O sigui, joder. Castiga amb la Q, però també bon headshot. És que el combo de la Caitlyn és asquerós. És molt asquerós, la veritat. Ara sí que utilitza més la Q, bon headshot per posar aquesta wave, això... Home, clar, perquè té aquesta Annie, no? Que no té la facilitat, no té la facilitat, no, del Malzahar a l'hora de farmejar. Ha tirat molt bé l'escut a Yuki, el que passa que... Que porta capítulo perdido, òbviament, no? I 2 putis. I torna a jugar amb el Grasp, Sí. Ja m'ho suposava, un headshot que avui va bastant segur. El problema que té Yuki és que no posseja tan fort com aquest Malza que havíem vist amb mans d'Alexander. Va amb Demolish a sobre, que castigarà moltíssim més un headshot d'aquesta torre, que ja l'ha estat arreting com pot. Sí, però mira com l'ha baixat ja. Sí que hi ha un muntó de minions i tal, no? Però, ojo. És que
Yuki que s'ha de curar té flash. Sí. I Yuki i Caitlyn no. Ah, sí, Caitlyn també. Ostres. Ojo! Clar, Ojito. és que té això, saps? Té Sí. això la Caitlyn, que entres al seu rango i et tira a la cara i et fot el tiro al mig del cap. I és que sí. Yuki que s'ha de posar molt a melee per intentar Uf, tirar el minions. Tibers, l'està rebentant amb minions. Bueno, aquí no té per què iniciar amb Tibers, no? Pot iniciar amb Q, perquè només hi ha un objectiu al que li interessa stunejar, Claro. Uf. però, clar, és que igualment després de la Q s'ha de... Ojo! Ara T'has sí que escoltat sí. abans, t'has escoltat abans. M'ha escoltat, un headshot. Si arriba a tirar el Tibers li para la ulti. Ojito, 3000 d'IQ aquí Yuki, que, bueno, tags, però Yuki que no ha volgut tira la ulti. Potser jo crec que ni se li ha ocorregut, la veritat. No, jo me'n vaig enterar un dia de pura casualitat quan, sense voler, se va ficar davant i... És la típica. Sí. No sabia ni que se la parava el Tibers. Clar, jo comptava com que si fos un minion i resulta que no. Que pare coses aquest tio. És un bitxo, és un bitxo. Que pesat, un headshot, tio. No jugues a la final. M'he cansat. Passa el Yuki, tio. Si ha de jugar un altre Caitlyn, si és que guanyarà minions. Si és que la diferència és increïble. Del triple. No, però és que a més que està a 3/4 de vida l'Ani, no? Claro. Li ha tret, vaja. Sí. Ni agafant la cura ni res. Yuki, que això sí, recupera mana amb la Q quan mata un objectiu, però és que no pot apropar-se als minions. I... No, és que mira la torre. S'acabarà la torre abans, tio. Tirarà torre abans que minions. Increïble amb un headshot. I perquè no es pot jugar-se-la molt a pillar el Demolish i activar-lo. Ojo, Yuki aquí, que se calenta una mica, li tira la Q, arriba l'exhaust, per part de un headshot... És defensiu a Mani, Bueno, horrible, un headshot que se la juga una miqueta per aplicar el Demolish, això portaria la partida, pim-pam, truco. Un headshot que avui també s'haurà de dutxar perquè tindrem finalista de Otakus, Caitlyn contra Nocturne. Molt dirty, no, aquesta victòria? O què? Sí. Va. Bueno, a la torre, també s'hi val, no? Per això vam ficar les normes, perquè no s'allargués tant. Va amb el Demolisher per poder rebentar la torre. I com deia Yuki, no, pel xat, que li ha dit, hòstia, menudo daño, però és que clar, és que cada vegada tenia més minions pegant i els minions sí que fan mal a la torre, tio. Molt mal. I bueno, ja arribem a la final. Rapidíssimament entre Bauli, com comentàvem, el Nocturne i bon headshot que ha repetit la Kate. O sigui, els dos han repetit pics, tot i que dubto que repeteixin un altre... Jo espero només que avui guanyi el Zaratustra perquè s'ho mereix. S'ho mereix perquè fa molts dies que està per aquí rodant i no n'ha guanyat cap. Un headshot ja n'ha guanyat masses, no? Llavors jo no dic que vagi a favor de un headshot, però ojalà perdis, xaval. Aviam, és més cosa de Yuki que de Boom, eh? A veure, és que el pic d'Ani tampoc ha ajudat moltíssim, la veritat. Sí, no, ara estava parlant jo de la final que tenim, eh? No, sí, però estic llegint el Bauli, ara. Ah, estàs llegint el Bauli. Bueno, doncs d'aquí un minut ho sabrà. Sí. Bueno, doncs passem aquí a la gran final, no? Amb un headshot contra Zaratustra. Què jugarà Zaratustra, va? Jo crec que anirà... A veure, jo crec que pot anar a Tristana perquè se pensa que té la Caitlyn en contra. Jo m'aventuro a dir que un headshot se tornarà a agafar un Udyr. Buah. És que hi ha la doble. El que pilli Tristana perquè l'altre pilla Caitlyn o que pilli Udyr perquè l'altre pilla Nocturne. Però igualment pillar Tristana contra Caitlyn no sé fins a quin punt és rentable perquè el rango passa factura. Jo crec que amb la passiva vas guanyant rango i... Sí, però tu no t'importa la passiva. O sigui, durant tota la partida tindrà més rango la Caitlyn. No l'agafaràs mai. A veure, t'ho dic ràpid, eh? Ho has de comptar, però... No, a veure, Tristana... Tristana té el mateix rango. Vale. Al nivell 18 sí que té més rango que la Caitlyn al normal. Però clar, even... Si vols al nivell 1... a nivell 18. No, sí.
Quan Ah, passem no, pel forro els 10 minuts i ja està. claro, i la partida fora sol per a que la Tristana ho hagi outrun Pugui escalar, pugui escalar. claro. Però jo crec que ni piquejaran Caitlyn, ni Tristana, ni Nocturne. Com a mínim aquest. Ai, bueno. Avui sí que un headshot s'haurà de dutxar amb aigua calenta i No amb sé, l'espia. tio, jo no... Warwick... Warwick, Fot tio. molt asco, Sí, Warwick. sí, sí. És que estem Sí, fotent... amb el limpiar. És a dir, mira, si em vols ficar un exhaust, me'l trec, o sigui, ja és anar... El limpiar no mate, però salve vides, tio. Sí, sí, sí. Ojo, perquè Warwick se veu amb flash barrera top i em diràs, per què se veu a top? Perquè si tu toques al rival i està al low de vida, tornes a baix super ràpid, vas infladíssim a línia un altre cop perquè està amb la passiva, tornes molt ràpid, però optarà amb aquest cleanse, com tu comentaves, tot i que no li servirà absolutament de res contra aquesta Sivir Contra de Sivir, no. Zaratrusta. Que va amb barrera, tio. Bon, Imagina't l'altre. saps per què ha pillat Sivir, no? Perquè va guanyar, perquè per la possible Caitlyn. Contra la Caitlyn. Sí, Volia per fotre la contra la Caitlyn. Però que no li hagués servit de res perquè la Caitlyn no utilitzava les trampes. Perquè normalment tu agafes la Sivir per parar les trampes, no? O, sí, o bueno, jo crec que pussejar com un animal, fer-li counterpush i no s'haurà complicat Zaratrusta. Tot i que veurem com ho juga contra el Warwick, no m'esperava un Warwick, nice one. Zaratrusta que ha acabat sorprès i una Sivir, vale, un expected final. S'estan parlant aquí. No, perquè no s'hagués agafat pas una Sivir contra el Warwick. Claro. Què pot anar bé contra un Warwick, Maro? Va. Teach us, please. El cortar cures. Sí, però un personatge, pallasso. No em diguis pallasso. els ítems. Ostres, en línia? Sí. Ostres. Si juga el Warwick a top, què juga? Gragas. Per què? Perquè és super bon counterpick de molts pics, te disengage, te daño, està roto Gragas a top. Sí, ja està, no me complico, Gragas. That's my choice. ¿Tú cómo ves? ¿Tú no pillarías Gragas? No, jo no pillo Gragas. És que està broken, no? Jo contra aquestes merdes em pillo un set i em quedo tan tranquil. També, set és molt bo. És que a mi set el late és bastant potxo. O sigui, és... Sí. El late és com un Garen. Què diu? Que sí. Fes-te cas. Home, és bastant millor que un Garen, no? Sí, moltíssim més, perquè el pack d'habilitats està broken, però pots arribar a ser molt inútil si saben jugar bé contra tu. Aquí està el punt. No sé res jo del que m'estàs parlant ara. La qüestió és que sí, està bé, està com ara. Sí. La veritat és que sí, va amb làgrima de la diosa a sobre, o sigui que millor... El que dèiem, no?, abans del manar. Sí, que és un plorament. I que ja la porta cargada, ell. Passiva oculta Zaratrusta, quan obre el client li surt... Si compres làgrima la tens cargadíssima. Dubto que s'hagi posat a la caça aquesta ultimate i que comenci a castigar amb el ricochet, amb la Q... Tu què creus que s'està maxejant, Sivir? La Q... A ver... Ojo la W... No, la Q, perquè la W hauria pegat més enrere. Els de darrere hauria pegat més. Jo crec que la Q. Pues tot i tindre... Làgrima... Sí. Manar baix, Claro, és que la làgrima l'ha d'anar cargant amb habilitats donades al rival. Que li van fer el canvi, ojo aquí, bon headshot que se columpia una mica, Times amb molt mal l'escut, podria estar mort bon headshot, ara sí que tira la caza, però bon headshot que s'emportarà aquesta final, se tira amb l'ultimate suprimida, no pot moure's i s'emportarà sí que sí una vegada més bon headshot. La victòria contra Zaratrusta, faig 0 mal, diu pel xat. Bueno, és el que hi ha, no, Fran? Sí, ara després d'aquest comentari ha carregat la làgrima. Jo no vull jugar amb el Zaratrusta que me vingui plorant perquè ha perdut. Tu tranquil, ara estarà a tope. Ha guanyat 2 partides, ha jugat Sivir, que no està acostumat, el Nocturne sí que el té masteritzat, la Sivir no. I com bé dit no feia mal. O sigui, feia una merda. He perdut el Champ Select, això fa 0 mal. És veritat, no fa molt aquest personatge. Bauli, també te dic, anem amb delay. Has fet aquí una mica de spoiler al xat. Sisplau. Sí. I bueno, un bon headshot que ja se consagra aquí no sé quantes vegades guanyant no sé quants partits
i amb Nock guanyava 100%, culpa de Melo. Culpa de Melo de què? Si jo no t'he dit res. Si jo penso... Jo no he dit res, tio. Quantes victòries porta ja Boomhead? Aquesta. Pues va guanyar una i tenia 4 o 5. O sigui 7. A veure, 2... Per què he dit 7? Per què he dit 7? Què dic? Jo crec que és 5 o 6. De 4 a 6. És que ara mateix se m'escapa de les mans, eh? Tu quantes creus? És que m'acabes de matar. No ho sé, jo crec que són 6. 6, vale, pues 6. Doncs, bon, Headshot, que ha Li guanyat. preguntem, ell ho sabrà. A No, veure, sí. em sembla que ja... No sé si el podríem pujar ja o com està. Sí, molt bé. Sí, molt bé. Sí, I com li diem? molt bé. Sí, Sí. molt bé. Va. I així tot el rato, sí. Molt bé. Doncs, bueno, si cal, vale, doncs m'he quedat sol una vegada més aquí a Discord i, bueno, ara pujarem al senyor Boom Headshot aquí amb nosaltres per tenir l'entrevista juntament amb ell i això, entrevistar-lo i, sisplau, no marxeu, avui és dia especial, tindrem un partit de 5 contra 5 contra Next Level. Els cojos dels casters, els cojos i el bauli dels casters per a que no plori massa el dia d'avui i contra Next Level, a veure si ens peguen una colleja o no. A tu segur. A mi segur. I allà? entrem ja amb un headshot. No sé si tenim imatge, almenys entrat a Discord. Bueno, el tenim per veu, ja entrarà la imatge tard o d'hora. Benvingut, un headshot una vegada més. Hello. Estic Com molt bé, estàs, Boom? Quantes victòries portes? És que nosaltres ja hem perdut el compte. 5 o 6? Diria que aquesta és la 8ena o La 7ena. vuitena? Pues he dit 7 i no m'he fumat res. Sí, 7 o 8. Sí, Vale. Pues haurem de deixar... O vetem la participació o alguna hem de fer, això no pot ser. O anem a mitges, tio, anem a patxes. Perquè... Si m'ho dieu amb antelació, si voleu la següent fai de caster. Jo vull jugar. Tu si vols seguir jugant, algú t'ha de guanyar més. O sigui, ja va guanyar l'Àlex un dia, o sigui, almenys fins que no perdis has de tornar a l'esto i a partir llavors, si vols fer caster, benvingut seràs. I me vaig vengar d'ell, després. Vinga, per això. Ja l'has tornat a agafar la ratxa, necessitem que algú et torni a guanyar perquè puguis vindre a fer de caster, és el que hi ha. Ok. Una pregunta, final anticipada a quarts de final o ha respectat a l'Àlex, havent guanyat un dia o ha sigut com un rival més? Així, a veure, jo me piqués a Killing perquè avui tenia, jo què sé, sempre jugo així una mica agressiu el que puc, màxima agressivitat possible, i avui he anat així més de chill, i m'he trobat pues, que ell també el cabron anava de lo mateix, anava amb Malazar a farmejar, saps? I al ser jo un personatge d'ell jo crec que tenia una mica d'avantatge. Garres de l'Immortal me feien danyo extra i aquestes coses i, bueno... Aquestes marranades, no? Sí, és una marranada. Has jugat molt guarro, però tu ja et caracteritzes per aquests matchups i jugar coses guarres que molen. O sigui, realment, quan jugues Kiana i jugues aquestes coses molen, són pils que normalment no jugues. Udyr va ser tu el primer que el va treure, després algú va intentar copiar i coses d'aquestes. Bueno, està bé, tu, veure aquest tipus de champ. Després tenim Ayuki que juga Janes i guanya, però bueno, o sigui, també mole, en veritat. Sí. Bueno, i l'última partida jo m'esperava, per exemple, com que s'ha tret 2 nocturnes, he dit, va, que puc guanyar nocturne, perquè em fa una mica de por, la veritat. Llavors m'he ficat Warwick i s'ha tret una Sivir i ara m'estava comentant que no em pegava res amb els bàsics i el tio estava rient. És que és veritat, jo també ho he vist, és que no pegava res, tio. Realment la Sivir no té danyo a l'early, a més ho trobo una DC bastant fluixet, sí que després quan porta un parell d'ítems escala superbé, les habilitats escalen molt bé amb la D, però de mal base és ridícula. Ja ha quedat d'estoic. I contra el Warwick, que a poc que pugui es cura amb una Q i es cura un huevo, i després amb la ulti es cura, a més li has aguantat molt bé la ulti i el Fear, perquè has tardat una bona estona també a activar-lo. O sigui, ell ja ha tirat la E, que tu no havies ni activat ni el teu Fear ni la ulti, saps? O sigui, el tio ha sucumbido a la pressió molt ràpid, no? Ha sigut molt... Sí, és que m'ho podia prendre amb molta calma, perquè portava molt avantatge de vida i sabia que molta cosa no podia fer, llavors, pues mira.
Sí, sí. És Warwick, Bueno, bàsicament. Està sí, trencadíssim. fot molt fàstic. Sí. Pues bueno, Boom, moltes felicitats. Esperem veure't a la pròxima edició, que ara mateix no sé si la farem la setmana que ve o la següent. Em sembla que sí que en farem una altra la setmana següent. Ok. S'ha de veure. I comença't a buscar per allà perquè estem pensant de fer en comptes 10 contra 1, 2 contra 2. La veritat és que sí. Ojito. Vale. Pues Almenys sí, una pues, setmana. està interessant això, el 2 contra 2. Molaria també fer 2 contra 2. Sí. A ver qué tal. Sí, sí, sí. Pues bueno, nois, moltes Bueno, gràcies, Boom, i ens despedim aquí. Vinga. Adéu. Gràcies. Fins Adéu. la propera. Adéu. Doncs... Vale, nois. Bueno, parla, Melo. Tu mateix. Jo mateix. Bueno, doncs us donem 10 minuts de pausa, que hem de fer un parell de proves i tal. Ficarem 10 minuts de